molts tipus de comiat, però abans del comiat definitiu, que seria la mort, el millor és deixar-ho tot clar perquè els nostres éssers estimats sàpiguen quines són les nostres últimes voluntats, i per això a Catalunya disposem d'un document que és el de les voluntats anticipades, o sigui, un document on deixem clar quin tracte mèdic, sobretot, volem rebre o no quan estiguem incapacitats. Hi ha encara moltes llacunes, hi ha molts dubtes sobre aquesta qüestió i en volem parlar amb la Maria Armas. Què tal, Maria? Molt bona tarda. Hola, bona tarda, Vanessa. La Maria és notària i és membre de la Junta Directiva del Col·legi Notarial de Catalunya. Suposo que el primer que hem de fer és definir allò de manera més tècnica. Què és aquest document de voluntats anticipades? No és el document d'últimes voluntats, no? Hem de diferenciar-lo. Sí, hi ha el testament, diguem-ne, comú, que seria l'aspecte patrimonial, no? I després estaria el testament vital o el document de voluntats anticipades, que és el que parlaves abans, que precisament és el document d'instruccions al metge per el tema de tractaments mèdics, inclús la via de si vols o no l'eutanàsia, bueno, diferent contingut que pot tenir aquest tipus de document. Però no és un tema patrimonial, és un tema més mèdic. Per tant, com dèiem abans, és què volem que ens facin i que no ens facin quan nosaltres ja no tinguem capacitat de decidir sobre el nostre cos i el nostre benestar, per dir-ho així. Exactament. És un document, sobretot, d'instruccions pel moment en què no pots expressar la teva voluntat, sigui per un Alzheimer, per exemple, o un accident que no pots, bueno, que estàs malament i del cap no pots parlar. Llavors pots, des de decidir, per exemple, designar un representant, una persona de la teva confiança, que s'encarregui d'expressar la teva voluntat o d'escollir, per exemple, entre els tractaments que proposin els metges, quin s'apliqui, o entre d'altres coses, com per exemple el que comentava abans de l'eutanàsia, temes d'incineració, el contingut és bastant ampli. Clar, llavors no hi ha un únic model de testament vital, sinó que podem dir que és fet a mida en funció de la voluntat i dels interessos d'aquella persona, no? Exactament. No és allò on omplin unes creuetes, no? No. Sí que hi ha un formulari que han preparat al Departament de Salut, que està penjat. És bastant llarg, o sigui, se'l llegeix un dia, és bastant llarg i té bastantes coses per plantejar-se. Però després, per exemple, en notaries, quan preparem nosaltres, clar, sempre parlem amb la persona, veiem una miqueta quines són les inquietuds i és a mida, és tal qual a mida. Preocupa més el ritus funerari, doncs ens centrem molt en això i posem, doncs, si vols incineració, si vols una altra cosa, que vols viure a casa els últims dies de la mort, doncs posem aquesta clàusula perquè tens aquesta voluntat. No? És una miqueta anar veient amb la persona que tens davant qui és el que vol després. Què passa amb aquest document? Vull dir, un cop els notaris doneu fe d'aquella voluntat de la persona, què passa amb aquest document? On va parar? Aquest document s'inclou, nosaltres a nivell notarial l'enviem al registre de voluntats anticipades, que bàsicament passa a l'historial clínic del pacient. De fet, està a l'aplicació aquesta de La Meva Salut, si et fiques, surt. Si l'has signat, ja queda ja penjat. I queda l'historial clínic també del pacient, de manera que qualsevol metge podria, dins de Catalunya, això sí, consultar aquest document. Per tant, en cas que hi hagi un ingrés, una incapacitació, un diagnòstic, de seguida sortiria aquest document, que s'ha de tenir en compte, evidentment, si la situació ho requereix. Exacte. O sigui, si vas a un hospital, per exemple, i t'ingressen, els metges tenen accés a aquest document. Per tant, poden ja aplicar-lo i utilitzar-lo perquè tenen accés directe. D'acord. Existeix aquest document, el registrem, està tot fet, ho deixem ben fet en aquest cas. Qui dona l'ordre d'execució d'aquell testament vital? Si nosaltres ja estem incapacitats i no podem dir, ei, que jo això no ho vull... Vull dir, qui dona? No sé si m'estic explicant gaire bé, però qui executa? Ja. A veure, normalment sempre, almenys en els testaments vitals notarials, sempre recomanem que es designi una persona i que se li digui aquella persona que està designada, perquè moltes vegades aquest document és unilateral, és a dir, si vols en fer-ne tu un, és venir i signes tu, però pots designar, per exemple, fills, parella, qui vulguis, però no cal que vingui a signar. Llavors, ell pot ser que no s'enteri o no s'assabenti que està designat, per això és important també dir-li a aquella persona que està designada. En qualsevol cas, igualment, com deia, com els metges tenen accés, ja poden veure si el familiar que està normalment acompanyant pot o no tenir aquestes facultats de representant. O existeixi, perquè pot passar que aquest representant fins i tot mori abans, pel que sigui, que la mateixa persona. Llavors,
Això suposaria un conflicte, un problema? Bueno, suposaria que, clar, aquest representant ja no podria operar. Per això també moltes vegades és recomanable no designar només un representant, sinó designar diversos, o a vegades en escala, és a dir, designem A, si falta A, pel que sigui, que vingui bé, i jo sempre dic, si vols que sigui la teva parella, que és la mateixa edat, ojo, perquè clar, pot ser que mori abans que tu, que és el que em comentaves tu també ara, Vanessa. Llavors, si tens fills, jo sempre dic que intentin ficar algun fill o algú més jove per assegurar-nos una miqueta que estigui en el moment que sigui necessari. Aquestes persones, dius, no cal que estiguin en la signatura d'aquest testament vital, però sí que requereixen testimonis, no? No, els testimonis, o sigui, hi ha tres formes de fer testament vital. Bueno, ara per ara hi ha dos, però hi ha una nova llei ara que sembla que entrarà en vigor en primavera, que introdueix una nova. El que hi ha ara és l'opció davant de notari, que llavors no es necessita testimoni ni res, ni ningú més, l'opció de tres testimonis majors d'edat, vale? Llavors no es necessita notari, només tres testimonis majors d'edat, que vegin com signes el document, i després la tercera opció, que és la que entra ara en primavera, que comentava, seria la de fer-ho davant d'un metge en el CAP, un hospital o un centre sociosanitari. Llavors es podria fer també sense testimonis davant del metge. I quina diferència hi hauria entre anar al CAP i anar al teu despatx, per exemple? A veure, jo... El tema és el temps que has de donar en temes d'informació. No hi hauria cap diferència a efectes de validesa del document, seria igual. I s'introdueix una via més per facilitar també que es faci aquest document. Jo crec que si un dia el metge et proposa, oi, no has fet testament vital, el podem fer ara, doncs molt bé. El tema és que sí que és veritat que és un tema que t'has de pensar una miqueta, has d'estar informat, s'ha de dedicar temps també a preparar aquest document. I és veritat que sempre és bo tenir una altra opció, a més de la notaria, sí que és veritat que a vegades els metges estan, com sabem, una miqueta sobrecarregats i no sé fins a quin punt podran assumir tota aquesta càrrega nova, però jo crec que sempre que entregui una nova opció és bona, perquè al final és donar més opcions als ciutadans, així que... De fet, això és una decisió que s'ha aprovat ara fa pocs dies al Parlament de Catalunya, que sigui una opció que també hi hagi als CAPs per universalitzar la possibilitat de fer un testament vital sense la necessitat d'haver d'anar davant d'un notari, sinó fer-ho en aquest cas als ambulatoris per facilitar o perquè hi hagi un altre canal, en aquest cas, de gestió. Anem a posar exemples complicats. Per exemple, una situació sobrevinguda d'una persona que pateix un accident, es queda en un coma irreversible o es queda en una situació d'incapacitat. No ha fet testament vital, no ha dit què vol que faci amb el seu cos, amb la seva persona. Què es pot fer en aquests casos? La família pot decidir per ell? Mira, en aquells casos, clar, a veure, per això es recomana que es faci testament vital, per evitar aquestes situacions, perquè moltes vegades sí que, doncs, podrien decidir alguna cosa perquè s'està fent ara, però són temes, clar, per exemple, un tema d'eutanàsia que és molt important amb la llei aquesta del 2021, que és l'eutanàsia ja activa, no la passiva, això no ho podrien iniciar, ho podria iniciar potser el metge que té a càrrec aquella persona, però clar, ja és un tema com una decisió molt important que ja no recau en algú de confiança d'aquella persona, o sigui, sempre és molt recomanable per això tenir sempre fet aquest document. I en el cas dels menors d'edat, per exemple, persones que tenen malalties degeneratives o nens que també es poden quedar en un estat vegetatiu, clar, els pares o tutors legals poden decidir sobre aquest nen? Mira, si és un menor d'edat, el menor d'edat de fet no pot fer testament vital. Llavors serien els pares els que han de decidir aquests temes, exacte. En el cas d'una persona que està incapacitada i té una tutela, ara ja no hi ha tuteles, ara ja són assistents representatius, ha canviat una miqueta tot el marc legislatiu, de manera que es diu... Ja no es parla d'incapacitació, sinó que es parla de complements de capacitat. Llavors, depenent del grau d'incapacitat, diguem-ne, o de discerniment, millor dit, pot ser que es necessiti un assistent, una persona que ajudi, però que no supleixi la voluntat de la persona que està amb aquesta malaltia o deficiència que sigui, però normalment la tendència és a no suplir la voluntat d'aquella persona, sinó ajudar-la, com una mena de recolzament. Que això també ens portaria a pensar, per exemple, persones adultes amb algun tipus de discapacitat intel·lectual, per exemple, seria un cas... Seria aquest cas. Gairebé el mateix, no? Sí, sí, és aquest el que estic parlant. Ells poden també dir en algun moment, jo vull que, si em passa això... Exacte, sempre amb el complement o... Sí, aquesta és una miqueta la via que s'està ara explorant des de fa uns anys, i va haver-hi una reforma legislativa fa poc en aquest sentit també.
En tot cas, el consell, Maria, seria fer testament vital, sempre que sigui possible, pel que pugui passar, que les coses estiguin ben clares. Exactament. Aquest seria el consell com a notària. Exactament, aquesta seria la conclusió. Maria Armas, moltíssimes gràcies per haver vingut al Via 15. Fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé, bona tarda. Bona tarda.